Rapitenca Unió Esportiva Valls al camp del líder, la Devesa Sant Carles de la Ràpita contra un Valls que no perdia des del 30 de gener a casa i contra l'Alcallà. Es trenca així, s'acaba la ratxa de partit sumant i sumant de fins a 9 dels de Manel Cazorla. Una primera meitat amb poques ocasions manifestes per part de tots dos equips. I una Rapitenca que s'allunya així a 4 punts, 4 punts per damunt del Valls, com a líder, ho dèiem, conserva el lideratge a l'equip d'Antoni Teixidor. I l'important aquí és que el Valls no té cap mena d'obligació. Imatge ja de la segona meitat, i així s'avançava en una jugada enrevessada pràcticament dins l'àrea petita, la Unió Esportiva Valls. Era el 0-1 del partit, minut 53, gol d'Albert Plana. I un Valls, potser és l'acció del partit perquè podia haver canviat completament el desenllaç, que ha tingut el segon en aquest pràcticament mà a mà, tal qual, amb el porter local, la leva per damunt del guardameta, era Tuldrà, i la pilota que surt un pèl desviada. Del 0-2, òbviament, a tancar línies al Valls per reduir riscos al darrere, i la Rapitenca lentament guanyant metres per buscar la porteria visitant, obligadíssima, la Rapitenca a assetjar l'ascens, un projecte molt ambiciós per intentar recuperar una plaça al futbol estatal d'aquest conjunt nebrenc que hi ha estat moltes temporades, tot i que va arribar a caure a la segona catalana. Jugada polèmica, protesta l'equip local i l'àrbitre que xiula penal favorable a la Rapitenca. Minut gairebé 70 i és Jordi Oribe, un clàssic del futbol territorial, qui aconsegueix l'empat en el marcador. Apretava i de valent la Devesa, agafava aire la Rapitenca i el Valls que començava a patir. I en aquesta acció, a pilota aturada, la rematada d'Edgar Samper quan restàvem només 6 minuts per arribar al 90, que capgirava definitivament el derbi. Rapitenca 2, Unió Esportiva Valls 1. Hi hauria a partir d'aquí més aproximacions, òbviament pel Valls, més obligat que no pas per la Rapitenca, que ja li estava la mar de bé al 2-1, tot i que fixeu-vos en aquesta contra, és natural, el Valls ja oferint més espais al darrere que podia arribar a patir en alguna acció aïllada com aquesta, on la pilota llepa un dels pals de la porteria vallenca. Darrer intent del Valls, la pilota desviada i final del partit a 4, insistim, de la zona d'ascens. El pròxim diumenge a 6 de la tarda en directe a TAC12 al municipal del Vilar i davant el Tàrrega.